És el moment de l'entrada a la masia de Granollers, on s'han trobat 1.455 plantes de marihuana. Funcionaris de vigilància duanera de l'Agència Tributària Catalunya van dur a terme aquesta operació el passat 3 de maig en una masia situada en un entorn rural proper a la ciutat i apartada d'altres edificacions. L'objectiu, aconseguir la major discreció possible. En aquesta masia, més de les gairebé 1.500 plantes, s'ha detingut una persona. Per la protecció de la masia, l'organització tenia dos gossos de raça perillosa que s'han entregat a una associació protectora d'animals. L'actuació que s'ha fet a Granollers ha anat acompanyada de dues intervencions més a l'Hospitalet de Llobregat. En total s'han intervingut més de 5.000 plantes i s'han fet 4 detencions. En una d'elles, els detinguts van trencar les conduccions d'aigua de la plantació per inundar els locals i impedir l'actuació. En el desenvolupament de l'operació han participat un total de 40 efectius de vigilància duanera de Catalunya, amb el suport de la unitat de drons i el grup d'intervenció.